Taló punta i dreta. Taló punta i esquerra. Les potes se li mouen soles. Ha començat a ballar i no sabia, eh? Mireu, ja ha començat a ballar. La groga es deixa anar lliurement. Mai no s'havia mogut tan bé. I amb l'empenta que agafa, fa un giravolt sencer. És una sensació de meravellosa i crida de felicitat. Puc ballar, puc ballar. I ara tots a l'hora, puc ballar! Puc ballar! Que pobreta, que no podia. De mica en mica els animals que avancen en el ball venen a veure la groga i es queden bocabadats. Tots diuen, és increïble, què pot haver passat? La groga és una ballarina, com no l'hem vist mai? No s'havien adonat i la groga sap ballar, eh? Com és que balles així? Digue'ns-ho, groga, per favor. Però ella fa una cabriola i acaba saludant. Després aixeca el cap cap a la lluna i les estrelles.